canción que quieres. Y ojalá que abrí. Dios mío, va a recitar un poema. Fantastic Dream. Fantastic Dream. Que te impulse de llegar mientras empieza a caminar. Imatges fantàstiques, i són armàtics i fries, i el faratge i colorant. La caputxeta, jo pa acariciant, la granoteta tot saltant, piripipim, pipim, pipim.